Nicole, Nico. Benvinguts i benvingudes famílies. Ara anem a fer un teatre. Jo sóc la Nicole i faré de lladre. Jo sóc el José i faré de lladre. Jo sóc la Júlia i faré de víctima. Jo sóc el Noa i faré de policia. Esperem que us agradi. Comencem. Hola. Hola. Em puc sentar? Sí. Com et dius? Júlia. Jo em dic Nicole. Has vingut sola? No. Què és això? És molt raro, no? Ah, no, m'ha robat el bolso. Ja m'he cansat, vaig a trucar a la policia. Què passa? Que m'ha robat el bolso. Com anava vestida? No sé, però era rubia. Aniré per ella. Sisplau, ràpid. Per on ha anat? Has de dir que el recte a sempre hi ha sense sortida. Ja, li he robat el bolso. Ah, que et creus que estaves sola? Oh, no, la policia! Atrapada. Anem a la presó. Hola, em dic José. Jo em dic Nicole. Què has fet? Jo li he robat. I he atracat una. He pensat que podríem esperar una setmana a veure si ens acudeix algun pla. Vale. Adéu. Una setmana després. Hola. ¿No se te ha acudit algo? No. A mí sí. ¿Vols que te l'expliqui? D'acord. Mira, estava en el menjador i vaig mirar al terra i em vaig trobar això, mira. I he estat practicant i intentar obrir la serradura. D'acord. Ens veiem a la nit? D'acord. Que si és de nit, així, guai, estic de nit, doncs podrem intentar. D'acord. Adéu.